El govern expropiarà els drets funeraris d'un nínxol, possiblement dos, per poder dur a terme la segona fase de l'exhumació de Porreres. Dues famílies de 17 s'han negat a l'esbocament de les dues capelles i el bloc mortuori amb 35 tombes que va ser edificat als anys 50 damunt la fosa comuna. Dues germanes propietàries d'una tomba han dit que no. A un segon nínxol, un dels dos germans no ha contestat i s'entén que no hi accedeix. Demà, la Conselleria de Cultura mantindrà la primera reunió amb els serveis jurídics de l'advocacia de la comunitat autònoma, que ha de determinar com procedir en una despossessió segons la llei de fosses.